paisatges espectaculars, natura, aire pur, flora, fauna i tot ben a prop de casa. Avui ens movem per la muntanya. Cada vegada són més els catalans que aprofiten el seu temps lliure per acostar-se a la natura. D'oferta no en falta. A Catalunya tenim 19 parcs naturals distribuïts pel territori. I més de 300 cims. Però abans de pujar a la muntanya cal preparar-se bé. Per parlar sobre senderisme m'he desplaçat fins a Tremp, on hi ha la seu de l'IDAPA, l'Institut per al Desenvolupament i la Promoció de l'Alt Pirineu i Aran. L'IDAPA, pel que fa al senderisme, té dues tasques fonamentals. D'una banda, la promoció de l'activitat, sigui l'activitat turística, la promoció del lleure quotidià, i per l'altra, l'arranjament i el manteniment d'aquests camins molt abandonats durant moltes dècades. Què hem de tenir en compte a l'hora de preparar una bona excursió? Doncs una bona preparació tècnica de la ruta, és una cosa que es pot fer a casa. Ara actualment hi ha molts mitjans via la xarxa i internet i per tant doncs, et pots tenir totes les característiques de la ruta i sortir amb més seguretat de que no passi res. Evidentment, l'equipament és bàsic, la muntanya és un territori amb una meteorologia molt canviant i per tant s'ha d'anar preparat. I una altra consideració final, que em sembla molt interessant, seria la possibilitat de que es pugui contractar els serveis d'un guia, que sempre és una garantia molt important per tenir una bona experiència en aquest camp. Sens dubte, el mitjà de transport que més s'utilitza a la muntanya són els peus, però n'hi ha d'altres que ens ajuden a fer-ho una mica més fàcil, com per exemple els cremallera. Per saber-ne més, he quedat amb l'Antoni Gras, tot un expert en la matèria. Toni, explica'ns què és un cremallera. Sí, un cremallera és un ferrocarril normal, com els altres ferrocarrils, però la característica que el fa diferent és que entre els dos carrils de la via té una cremallera, que se'n diu, és a dir, una espècie d'engranatge al llarg de tota la via que serveix perquè les locomotores hi encaixin i això els hi permet pujar pendents molt més forts que les que pot pujar un ferrocarril normal i corrent. I quin va ser l'origen del cremallera de Núria? Núria, ja tradicionalment, des de fa molts segles, era un centre de pelegrinatge de la Mare de Déu i per altres raons. A principis del segle XX s'hi afegeix l'aparició dels esports de neu, incipients encara, i sorgeix la necessitat de trobar un mitjà d'accés modern a la vall. Es pensen en telefèrics, es pensa en funiculars i al final la companyia del Cremallera de Montserrat fa un projecte per fer un segon cremallera aquí a Núria. Ara que ja coneixem l'origen del cremallera, és el moment de parlar del present, amb l'Antoni Casals, director de la Vall de Núria. Quin moment viu el cremallera de Núria? Podem dir que viu un bon moment perquè els últims 25 anys hi ha hagut un creixement constant, fins a un 50% de creixement de visitants, i també té una part molt important, un valor en alça, que és el tema ecològic, que és un tren elèctric sostenible, molt sostenible, i que a més ha ajudat a preservar la salut mediambiental del que és la Vall de Núria, i per això podem dir que té molt recorregut. Quin és el perfil més habitual d'usuari? Petits, grans, famílies, tothom hi té cabuda. Trobem el que són els devots, el pelegrinatge, la gent i família a passar i a fer activitats amb l'entorn natural, i els amants del cremallera. Està bé, no he fet una gran caminada, però tant si és per fer excursions curtes com llargues, anar a la muntanya és un pla excel·lent. Sa, econòmic i per tota la família. Fins aviat!